L'argument de la pel·lícula Pretty Woman és exactament el mateix que el de l'òpera de Giuseppe Verdi, La Traviata. L'argument de la pel·lícula musical West Side Story és exactament el mateix que el de l'òpera de Gounod, Romeo i Julieta, i naturalment també que el de l'obra de Shakespeare. Si això és així, i amb altres pel·lícules passa, per què aquell tòpic que diu la música de l'òpera està molt bé, però els arguments no valen mai res? Això és el que expliquem en el pròxim concert operístic de Simfonova, un concert que n'hem dit Òpera de què vas? I que farem aquí, en la sala gran del Centre Cultural, el pròxim dia 14 de desembre. Si veu ser aquí, en el nostre segon concert, ara fa un any aproximadament, aquell que parlàvem de què passa al darrere del teló, ja sabeu com ho vam passar aquell dia. I si no hi veu ser, i encara no coneixeu la manera de fer de Simfonova, us convidem a descobrir-la el 14 de desembre. Òpera de què vas? Aquí, al Centre Cultural. No hi falteu.